Alhora seguim insistint en el Ministeri d'Habitatge i en la tramitació que ara hi ha en el Congrés de Diputats de la Llei d'Habitatge, que seria necessari per a topar el preu de lloguer a nivell ampli a la nostra comunitat autònoma, perquè tots som conscients que hi ha una situació d'emergència entorn en els preus d'habitatge a les nostres illes. Serà una bona temporada turística, hi haurà molta rentabilitat econòmica. Per tant, hi ha d'haver molt bones condicions laborals, que facin possible que la gent pugui fer feina en condicions dignes en aquestes illes. I perquè puguis fer feina en condicions dignes en aquestes illes, has de poder accedir a un habitatge.